L'Ajuntament de Valls incorporarà més d'un milió d'euros provinents del romanent a diferents partides, incloses al pressupost aprovat definitivament en ple extraordinari i en plena campanya electoral. És la sisena modificació pressupostària impulsada pel govern de Junts i Esquerra. Aquesta última contempla accions de manteniment i neteja extraordinàries d'edificis municipals. Inclou també 100.000 euros per eixugar el romanent negatiu de l'Escola de Música i incrementar les partides de personal. Entre altres, desvia també 200.000 euros per a la futura construcció del nou equipament a Capadró, 120.000 euros per a la millora de l'accessibilitat al Museu Casteller per poder explotar l'espai de la seva terrassa i 65.000 euros per adequar la pista d'atletisme a la normativa competitiva actual. Amb aquesta disposició del romanent i tenint pendent de que segurament el govern central per l'any 2024 ja aixecarà la suspensió de les regles de la despesa, veiem necessari aprofitar aquest romanent per no haver-lo al final de posar per reduir deute, que no és el nostre gran problema. I en aquest sentit, el que fem és incorporar aquest romanent, disposant encara de vora 2 milions d'euros de romanent líquid de tresoreria a disposició. Tot i la justificació, els socis de govern es van quedar sols en l'aprovació del modificat. L'oposició hi va votar en bloc en contra. El PSC va criticar una vegada més el grau d'execució dels projectes engegats aquest últim mandat, que han fet créixer excessivament el romanent. El histórico no les acompaña y la pregunta sería: ¿cuánto de lo que aquí asignan de nuevo irá al remanente? Más aún, ¿lo que aquí plantean tendrán tiempo para ejecutar? Estamos en el mes de mayo y hoy nos traen el presupuesto del 2023 a aprobación definitiva. Inaudito. El modificat de crèdit va precedir una aprovació definitiva del pressupost de 2023, que també va comptar amb el vot en contra de tota l'oposició. El govern va tombar les al·legacions presentades al document que fixen 35 milions al pressupost de l'Ajuntament. PSC, CUP i Ciutadans van criticar de nou el retard amb què han arribat els números.